Hola, em diuen Zena Halassa, del Carmelo. Jo vaig estudiar Ciències Ambientals en el campus de Gandia, en la Universitat Politècnica de València. Després vaig fer un màster de gestió turística, així també, i després vaig fer el doctorat en participació de comunitats locals en el Parc Arqueològic de Petra, en Jordània. I vaig estar vinculada amb la UPV com a becària d'investigació. Després d'estar vinculada així a la UPV vaig anar a Ecuador perquè en Ecuador estaven apostant per un canvi educatiu. Estaven cridant a doctorandos, gent jove que estava cursant el doctorat i volien professionals en aquest àmbit per a treballar en les universitats. Així que en el 2011 vaig anar a Ecuador, bueno, érem prou espanyols que vam anar a Ecuador a treballar i ahir vaig estar de docent, de professora, en la carrera de Ciències Ambientals, donant assignatures com Àrees Protegides, Educació Ambiental, en dos universitats d'Ecuador. Després d'aquest període vaig decidir tornar a Gandia. M'apetia molt tornar a València. També veia que n'hi havia més oportunitats que en el 2011. I així que vaig tornar i vam decidir començar una empresa de gestió turística ací a Gandia. La empresa es diu Golazo.online, és una empresa que està dedicada a portar turistes del món iberoamericà cap a països àrabs i en concret a Qatar. I tenim com a meta el Qatar 2022, que és el pròxim mundial de futbol en aquest país. En aquesta empresa el que volem fer, volem portar tota la informació que tenim del món àrab. Jo parlo àrab, vaig estar en Jordània visquent 18 anys i volíem portar algo de la informació del món àrab cap al món iberoamericà i també, per l'altra part, portar els turistes espanyols o latinos, perquè ja tenim experiència de viure en Ecuador, cap al món àrab, i en concret bueno, cap a Jordània, cap a Qatar, els Emirats Àrabs, i ser una empresa especialitzada en turisme personalitzat. Això vol dir que si algú vol anar a Qatar, li faríem un paquet molt concret de servicis, depenent dels gustos que tinga el consumidor. Per exemple, si vol estar en hotels de 4 estrelles, què menjar li agrada, què activitats li agradaria fer, si vol estar tot el dia fent turisme o vol descansar. Entonces, li faríem uns paquets molt especialitzats. Està més enfocat cap a gent major, que necessita sempre d'algun guia o alguna persona que la porti cap al destí turístic. El campus de Gandia per a mi ha sigut molt, molt important. Jo he passat 5 anys així estudiant Ciències Ambientals. Van ser molt, molt bons anys. Després vaig continuar fent el màster i el doctorat i ara que he tornat he continuat vinculada amb la universitat. Estic en l'espai dels emprendedors. Per a mi ha sigut com tornar a casa una altra vegada, una sensació de poder fer tindre una empresa o fer el que m'agrada, però sempre vinculada a la universitat.
Jo recomanaria a tots els futurs estudiants que estiguen buscant un lloc on desenvolupar-se com a professionals, vindre a Gandia. Primer perquè té molt bon clima, tenim la platja al costat, no és car, però un estudiant és un bon lloc i a més tens molt bones instal·lacions, molt bons professionals i entonces és el lloc ideal per a estudiar.